els estudis i Venta las balones de los Bon dia, avui és dia 2 de novembre i aquest, com podem veure, és el panorama que ha deixat la pluja darrere seu. I és que tota la nit ha estat plovent, pràcticament, i aquest matí també ha plogut durant diversa estona. I bé, la regata s'ha hagut de suspendre perquè doncs, no hi havia manera de poder sortir a navegar. Aquí se retrocede, imagínate que ahora el agua se deja que ahí es el nivel, Veiem com l'aigua arriba fins a tocar les parets del club, cosa que abans comentaven que feia molt temps que no es veia, no? Que la marea pugés tant. Jordi Bar, explica'm què ha passat avui, per què no podem sortir a navegar? Doncs mira, la cosa no està gaire fina, saps? No massa, Surts amb això i et fots una castanya que et quedes espavilat. Però vols dir? No us podríeu arriscar una miqueta i Home, sí, la provar de veritat és sortir? que sí, jo sortiria. Tu sortiries, Però hi ha un home valent. aquesta és al una meu classe costat. ja de gent gran, que té problemes i tal, i no s'atreveix, i no hi ha res a fer. Doncs quina pena, perquè seria divertit com a mínim. Tant. No, només podríem haver fet una regata a veure qui surt, i el que surt guanya. Quim, a tu t'interessava, no? Que no sortís avui, comentàvem ara. Ha anat insistint, i esclar, el comitè al final ha dit poder no es pot sortir. Són en mar i en terra, també has de jugar o...